Iñaki Gabilondo és, des del divendres 3 de febrer, el primer periodista investit honoris causa per la Universitat de València. L'acte s'ha celebrat a l'aula magna de la Facultat de Medicina i Odontologia, en la que s'ha pogut sentir la laudatio a càrrec de Josep Lluís Gómez Montpart, catedràtic de Periodisme de la Universitat de València, que ha destacat el compromís, talent i la dedicació del periodista navarrès. Amb aquesta distinció, la Universitat de València ha volgut no sols reconèixer la tasca periodística de Gabilondo, sinó també reivindicar i honorar a la professió a la que representa. Iñaki Gabilondo és periodista de ràdio i televisió des de 1963. Des d'aleshores ha exercit l'activitat periodística ocupant quasi sempre càrrecs de direcció en importants mitjans, però sobretot a la ràdio, on ha desenvolupat la major part de la seva carrera i a la qual ha dedicat aquesta distinció. Yo lo recibo casi un poco en nombre de la radio, ¿no? Y lo diré, la radio era un medio solo popular y familiar y en los últimos años se convirtió en un medio de gran impacto social y político. Y entonces yo sí me siento parte del grupo, en distintas cadenas hicimos ese paso hacia adelante, ¿no? Y en esa condición, en esa calidad lo recibo, ¿no? O sea, que la universidad pues se señale de forma tan solemne a un profesional de la radio que ha estado básicamente su vida en la radio, me parece la ocasión de explicar por qué la radio ha pasado de ser una cosa tan solo doméstica a tener un nivel tan grande como para que la universidad lo vea, ¿no? Entonces eso me parece un honor, ¿no? Gabilondo es converteix així en el primer periodista en ser investit doctor honoris causa per la Universitat de València, posant un fermall d'or a la seva destacada trayectoria profesional. El honor que me hace esta universidad me abruma, la historia, el prestigio, la inmensa sabiduría que está concentrada aquí. Pesa tanto que solo su generosidad ha podido encontrar un pliegue capaz de acomodar la simple vida profesional de un periodista. L'acte s'ha pogut seguir en directe des de Mediauni i a la sala Sanchis Guarner de la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació per a aquelles persones no acreditades.